Què és un periodista? Els periodistes són aquelles persones que investiguen sobre un tema d'interès i fan cròniques, reportatges, entrevistes, notícies, tot sobre fets que passen en un moment concret. Poden passar estos fets aquí a Ulldecona, a la comarca del Montsià, a la demarcació de Tarragona, això seria més periodisme local. Poden passar a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya, a nivell del món, per tant això ja seria un periodisme més ampli, a nivell autonòmic, estatal o internacional. Els periodistes treballen en diversos mitjans de comunicació, televisió, ràdio, diaris, revistes, també per internet, i els periodistes el que fan és contar el que passa en notícies. Una notícia al final és un relat d'un fet o un esdeveniment actual o del passat o inclús alguna cosa que ha de venir, que a més té una tècnica molt curiosa, la de les 5 W en anglès, que són el who, what, when, where i why, que venen a ser el qui, què, quan, on i per què en català. Responent a això, ja tenim notícia. La majoria de periodistes inicien la seva carrera cobrint notícies. Alguns s'especialitzen en àrees concretes, com ara economia, internacional, política, cultura, esports, que potser són dels més famosos. La faena del periodista és com una cursa contrarrellotge, perquè moltes vegades tenen poc temps per fer el treball i a més hi ha com terminis d'entrega, uns terminis molt delimitats. Això vol dir que en poques hores de vegades s'ha de tindre tota la faena feta i ben documentada. El periodisme també és interessant perquè és com un treball en equip, perquè, per exemple, si treballes a un diari, col·labores amb els fotògrafs que il·lustren la notícia, amb els dissenyadors, que potser poden afegir-hi grafismes o qualsevol infografia, també amb els editors, que són els que se n'encarreguen a un diari o a una revista de dir el que sí i el que no, i, a més, en qualsevol mitjà en què treballen moltes persones, és importantíssim fer reunions per tal d'acordar el contingut i la línia en què anirà la informació d'aquell mitjà. La veritat és que per a ser un bon periodista calen molts requisits i, entre d'altres, per exemple, trobem el de tindre un estil, escriure bé, preparar-te molt bé informació general sobre els temes que has d'escriure o has de parlar abans de posar-t'hi, evidentment complir uns horaris, ser molt curiós, ser decidit, saber explicar, saber comunicar, saber també escoltar, que és molt important, especialment a les entrevistes. També cal ser una mica perspicaç i olorar les informacions, investigar-les, sabent sempre a qui t'adreces, quin és el públic que t'escoltarà o que et llegirà, saber de tecnologies i, a més, ser com organitzat i tindre les idees molt clares. A més, una cosa que de vegades costa, saber acceptar les crítiques, perquè això et pot passar, inclús saber una miqueta de lleis, de dret. Un periodista sempre sabia de tot, però de lleis també, per saber el que pots i el que no pots fer. La tasca de periodista és informar, és explicar i és contextualitzar i, sobretot, saber contrastar molt bé les informacions per a que no t'enganyen. Perquè què passa si t'enganyen? Que publiques fake news o no tens la capacitat de poder desmentir estos sorolls informatius, aquestes notícies que no són certes, que circulen i que poden perjudicar a la població. Aprende a reconocer fake news. En Internet podemos encontrar mucha información útil y práctica para nuestro día a día. Pero también circulan algunos contenidos que no son ciertos y pueden generar dudas, alarma social y desinformación. No te creas todo lo que lees en Internet. Investiga antes de formarte una opinión y averigua si lo que tienes entre manos es cierto o no. No te llevará mucho tiempo y te permitirá valorar la información de una forma crítica y documentada. Las noticias falsas suelen utilizar titulares e imágenes llamativas para atraer tu atención. El lenguaje utilizado puede ser poco profesional y no suelen incluir detalles concretos acerca de quién es el autor de la noticia o cuál es la fuente en la que se basan para afirmar los hechos. Además, los medios que las difunden no son reconocidos o fiables.
Busca en la red referencias para contrastar la información que has recibido. Acude a fuentes más fiables de información, como periódicos de prestigio o páginas oficiales. Además, hay páginas web cuyo objetivo es desmentir este tipo de noticias donde puedes consultar si tienes dudas. No difundas este tipo de contenidos, porque cuantas más personas los reciban, más complicado será frenarlos y muchas acabarán creyendo que son ciertos. Anima a tus contactos a verificar los contenidos y a no divulgar este tipo de noticias. Entre todos, conseguiremos estar más seguros e informados en Internet.